Hola, aquest vídeo no conté copyright. Està pensat per penjar-se a la xarxa mediàtica de YouTube, on intentaré que es cuidi el llenguatge i es mantingui un vocabulari formal i informal, és a dir, evitar conflictes innecessaris, atenent-nos bàsicament a les necessitats de transmetre mitjançant el propi coneixement del llenguatge, del vocabulari, una informació que no ha de traspassar continguts a nivell de, doncs, del missatge del contingent, és a dir, del transmissor cap a la resta de població que bé, que ensenyi aquest vídeo, que comenti ja sigui a les xarxes o en la comunitat de Facebook o la comunitat d'Instagram o la comunitat de TikTok, quin seria l'estratagema per dilapidar contundentment aquesta relació empàtica amb l'entorn que se suposa que també és mediàtic i que també necessita de les xarxes i que també conté informació personal que no es pot transmetre més enllà dels coneixements de la persona o del nivell de familiars o amics. La veritat és que hem vist una degradació mediambiental. Hem participat activament aquest any als processos de selecció que bàsicament era zonal, es convertia una passivitat agressiva en un benestar i estic molt orgullós d'haver participat activament dintre aquests processos, ja sigui a nivell personal, ja sigui a nivell de grup, que crec que a vegades la posició inicial que transmets a nivell d'ideari no és l'adequada o fins i tot s'ha d'entendre com a zonal per evitar aquests conflictes, que és justament el que demanava sortir d'aquesta sèrie de conflictivitats que impossibilitaven una permanència clara dintre l'entorn, que degut a les guerres, degut a l'evident canvi climàtic, degut a la confrontació del poble mitjançant jovent i mitjançant les estratègies de política portada a terme durant els últims anys que havien atacat durament les estratègies de combat del jovent i dels defensors del canvi climàtic, que es posicionaven a favor dels moviments anticrisi, que acceptaven aquesta discrepància i que, per tant, donaven peu a que hi havia hagut un avenç industrial i de treball en manufactures que són derivades de la construcció i que també són derivades de l'alimentació i de les xarxes pròpies d'enregistrament que esperem que continuïn en peu i que no es deixin portar per la malastrugança de la decisió unívoca d'acceptar un canvi climàtic i no un altre canvi substancial com és l'evident creixement de la població que ha sustentat amb els seus esforços i la seva passivitat general cap a aquesta nova construcció d'idearis que es fomentaven en l'agilitat
de transmissió de coneixement i la transmissibilitat dels seus actes cap a l'entorn que havien ideat perquè les futures generacions no es trobessin amb el seu problema generalitzat de construcció i d'addicció al treball, d'esforç constatat en les maquinàries de treball excavades i les maquinàries de treball de fàbriques per tirar endavant els processos d'educació i de conseqüent feina i esforç relacionat amb l'abstracció d'idees que generaven aquesta controvèrsia personal individual i que transformaven el present de neguit cap a un futur d'esforç i de concatenació d'esforços participatius cap a un model democràtic que recolzés el creixement econòmic ideal i, per tant, es fomentés una nova inclusió i serenor a nivell de que s'acceptés les estratagemes d'educació, ja sigui els estrats de població nous creats a partir dels moviments socials o també de l'immigració que ha fomentat el creixement exponencial de mercaderies subministrades a altres països, així com l'acceptació de que els altres països també formen part de la comunitat, ja sigui catalanoparlant, castellanoparlant o anglesa, així com també la llengua portuguesa, les derivades, no? Els països adjacents, la italiana, la grega, bé, els països del centre, la francesa, els belgues, el suport de Brussel·les que modera aquesta cimera colingüística i que genera benestar a nivell de participació i d'acceptació dels fonaments principals que han caracteritzat el creixement d'aquest estrat de població que ha lluitat incansablement després d'unes guerres i d'una situació d'alerta que ha fomentat aquest desconeixement inicial per part d'una part de la població, d'alerta també, i de proacció cap a noves maneres de pensar lligades a l'educació, la religió i el treball en grup. Aquests factors democràtics han sigut un factor determinant a l'hora de dibuixar l'empenta de compres a nivell tecnològic, a nivell de sufragis que bé han impulsat aquest canvi demolidor, no? D'acceptació, de canvi de model de societat, d'un anterior model potser més lligat als canvis terrestres i no tant als canvis humans, que al final són els que suposen la base de lligar amb aquests estrats que suposen aquesta relació amb l'entorn i que ja l'han viscuda i que, per tant, han format part d'aquests comitès d'emergència plurilaterals que a vegades justifiquen aquests atacs cap a uns sectors de la població més afectats i que, per tant, han combatut des de l'inici de la seva existència aquests factors d'humiliació de la societat generativa primària que havia fomentat aquests canvis i que, per tant, els detestava, els ignorava i malmetien els mateixos, feien ús, no? d'aquestes estratagemes per combatre aquestes discrepàncies que generaven al voltant del creixement
i del poder que manava aquesta direcció lateral, que al final s'ha fomentat en la creació de suports cap a aquest sector local de la població que estava d'acord en aquests canvis i que, per tant, se sustentava en les realitats que emetien els subjectes en la guerra i fins i tot gràcies a la mort dels altres i que, per tant, se sustentaven en un canvi i odiaven un sector de la població aquests factors de risc que discriminaven a la població que traspassava el camp de la vida real cap a la vida mortuòria i per tant, traspassaven els seus poders econòmics cap al nou sector de la població i que transmetien uns valors, se suposaven en vida, que havien de fomentar un paper decisiu cap a aquests factors democràtics d'educació i de foment de transport i de foment de llocs de treball. Parlem del treball. El treball és un factor de risc, s'entén com a factor de risc tot aquell factor que està lligat a la població i, per tant, tota la població que està lligada al sufragi i que fomenta l'equitat i la transformació social i que es fomenta sobretot en les bases de cotització i que ignoren en un principi els fonaments personals i que a vegades traspasses fins i tot la frontera de la necessitat i que has de fomentar l'impuls acceptant aquesta situació de conat d'emergència i que es dilapida en moltes estructures d'hores d'esforç i es volatilitza a vegades fins i tot a nivell econòmic i superficial per tal d'acceptar que no vivim en un entorn creixent generat per la perspectiva, sinó que acceptes el futur que has tingut i que, per tant, aquesta generació s'ha de transformar en una generació d'informació que permeti instaurar aquesta realitat derivada de les necessitats i acceptar la posició personal de cadascú dintre d'aquests grups. I ja està, acabaré el vídeo aquí, espero que us hagi agradat, que tingueu molt bona entrada d'any, ja parlem d'una nova gestió de la informació, espero, i de continuar amb aquests espais que ens han sigut donats i que s'han transmès amb ductilitat passiva ignorant aquests conats d'emergència i, per tant, han sigut fomentades a partir de l'existència d'aquests conats i d'aquesta fomentació i participació activa de llocs de treball en espais comuns i en espais de deliberació. I llavors crec que s'ha intentat lligar caps, per molt que el treball a vegades no sigui del tot fructífer a nivell d'esforços, però entenem que la capacitat de la població mundial és elevada per acatar uns canvis que ja deliberen moviments econòmics i superficials en esferes terrestres i que, per tant, han sigut capaços de transformar aquesta resiliència en un treball de camp i fins i tot d'acceptació de factors de risc, com ara la incertesa i l'acatament de dubtes. Moltes gràcies.